back in ETV. Benvinguts a l'episodi 36 del programa de Balcony TV, una plataforma mundial de difusió de la música des de balcons i terrasses de les ciutats. Avui tenim Andreu Valor a nosaltres, des del balcó de l'Ajuntament. Cantamos la cançó Dies que vindran. Correus que estan per contestar, la col·lecció que mai no pots acabar, el plaer de caminar descalç. Reunions realment importants, una nit que no podràs comptar, caixers de projectes per entregar. Resposta que ens explicarà que la vida són suma d'instants i tu has decidit passar de tants. Assegurat per l'eternitat, el diari de tot el que fas en present, el futur vindrà. En deixa temps que mai no tindràs, melangia pel que mai no recuperaràs, el moment de valorar que estàs. Agafar la teua manida, una lluita que ha de ser constant. Trencament d'hipòtesis mortals, les manies que nuguen de vagància virtual, calendaris visibles d'un temps passat. Quants segons hauràs de reclamar, penedir-se de nou, històries somiades que no seran reals per la vana il·lusió d'esperar l'endemà. Cantar quan l'aigua molla el meu cos de llibertat, que rebenten les bombes a qui les ha inventat, que la memòria no em faça perdre el teu record. Ara el temps sospira molt més fort, petjada és el que avui no és açò, puc canviar el meu rumb, he tingut sort. I al final ens queda imaginar les històries somiades que no seran reals per la vana elecció d'esperar l'endemà. Cantar quan l'aigua mulla el meu cos de llibertat, que rebenten les bombes a qui les ha inventat, que la memòria no em faça perdre el teu record. Per el temps sospire molt més fort, en camí de petjades el que avui no és açò, puc canviar el meu rumb, he tingut sort. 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 He tingut sort.
Andreu Valor, moltíssimes gràcies. Me permetis que me sente per així proper d'ell? Bueno, moltíssimes gràcies a la banda també per estar així amb nosaltres avui i haver acceptat la invitació de vindre. Al contrari, ja sabeu que és un plaer per nosaltres poder estar en un lloc tan emblemàtic, no? Per a tots nosaltres. Al balcó de Felicitar-vos, l'Ajuntament. sens dubte, felicitar-vos que ja heu tingut la possibilitat d'obrir-lo també per a la cultura i la música. Moltes així que gràcies. enhorabona per aquesta tasca. Bueno, pues enhorabona a tu també perquè estàs de 10è aniversari. Així tots són enhorabones. 10 anys com a artista en solitari, menuda trajectòria, 5 discs i més de 500 concerts a la teua esquena. Això com se porta? Pues s'ho porta sense pensar. Jo penso que al final és el desig d'anar fent camí, el desig d'anar intentant aportar l'essència i, evidentment, gaudir del que fas, no? Quan realment s'uneixen totes aquestes cosetes, un està molt més tranquil, un realment gaudeix de les circumstàncies i al final l'únic que tractes és de, sobretot, donar les gràcies a aquest públic que sempre confia en la nostra música, que sens dubte són els responsables de que nosaltres puguem continuar fent via. I tant. Sí, totalment. A més, Andreu, a mi m'agradaria preguntar-te també en què t'inspires i què és el que penses quan composes, perquè hem llegit les lletres de les teues cançons i sempre tenen una connotació molt social, estàs molt compromès amb aquest sentiment de pau, igualtat, justícia social, humanitat. Entonces, claro, és algo molt bonic que molts artistes intenten sempre expressar en les cançons, però que especialment en tu se nota molt. Bueno, jo no tinc massa respostes a aquestes circumstàncies, no? Un és conforme és, i a mi, evidentment, com fora de tindre una guitarra o intentar expressar el que sents en forma de cançó, soc una persona que em preocupa el món en el que he vist, no simplement aspirar a la meva vida personal, sinó també el col·lectiu que m'envolta, no? Per tant, la preocupació social més que un pes important en la meva vida, no? I aleshores no entenc les circumstàncies vitals sense la solidaritat, sense promeses d'igualtat, sense detalls al final que faci que el somriure siga compartit. No? És que són unes cançons molt boniques, a més, en lletra i música. Vos invitem a que les escolteu. De veritat, Andreu, ha sigut tot un plaer. Vos desitgem molta sort amb la vostra nova iniciativa també, que ara haveu fet un nou projecte amb banda, no? Sí, conta'm-nos també un poquet. Bueno, ràpidament, aquest 10è aniversari, no? L'hem intentat conjugar d'alguna manera en una part fonamental també per a la música en la nostra terra, que són les bandes sinfòniques, bandes que tots els pobles tenim aquests matisos, no? Sí. Per tant, hem fet un treball que recupera les cançons des dels orígens fins ara, també en alguna inèdita, no? I el que hem fet és adaptar-les per a aquest format. Per tant, presentem disc i espectacle en breu, no? Envoltat d'aquest tipus de... Pues us agraïm de veritat i convidats i convidades esteu. Pues moltíssimes gràcies. Així queda la convidació i vosaltres també esteu convidats i a sentir Andreu Valor des d'ací, des de Balconi i des dels seus mitjans socials. Jo soc Cris i em despedisc, no sense abans agrair a l'Ajuntament de València una altra volta per haver-nos cedit aquest balcó per a fer una gravació espectacular amb uns artistes de primera. Us esperem al pròxim episodi. Adeu! Adeu. Back in ETV.